Hola, avui us vull recomanar tota una col·lecció. Llibres del delicte. Com ja diu el nom, és una col·lecció de llibres delictius i criminals. Tot i tenir això en comú, hi podem trobar una gran varietat de temàtiques. Alguns són més intensos, més negres, altres són policíacs, com per exemple la sèrie de la inspectora Mina Fuster o la del sotsinspector Vidal. També hi trobarem investigació periodística, corrupció política, altres més psicològics o de crims més personals. El disseny també està molt bé, en surt més o menys un cada 2 mesos i va alternant els llibres, van alternant els colors groc, una mica com a homenatge a la mítica col·lecció Cua de Palla, i el vermell, que li dona un toc d'identitat que també s'escau força amb la temàtica, vermell i negre, groc i negre. Un altre dels trets identificatius de la col·lecció és que tots els autors són de parla catalana. Hi trobarem autors i autores de Barcelona, Tarragona, Lleida i Girona i també de Mallorca o de València. També trobarem un nombre similar d'autores i autors, cosa que de vegades costa de trobar amb aquest gènere criminal, però aquesta col·lecció ho ha aconseguit bastant. Així doncs, us recomano aquesta col·lecció i també que de tant en tant, quan aneu a la biblioteca o a la llibreria, demaneu que us recomanin producte de proximitat, d'aquesta o de qualsevol altra temàtica, perquè descobrireu que tenim molt bona literatura ben a prop. Gràcies i bona nit.